Els refredats estan causats per virus, no pel fred ni per tenir el cabell moll. Però a l'hivern es donen les condicions ideals perquè els patògens es transmetin més fàcilment. Si ens baixa la temperatura corporal, algunes de les nostres defenses se'n ressentiran i no funcionaran de manera òptima. Per això, sortir amb els cabells humits al carrer pot afavorir els refredats. Però ja anar a dormir amb els cabells molls. En aquest cas, la temperatura corporal no baixa tant com si sortim a l'aire lliure, ja que les condicions d'una habitació són més estables. Ara bé, anar a dormir amb els cabells molls suposa un altre risc, desenvolupar una infecció fúngica o per fongs. Els cabells molls creen unes condicions ideals de temperatura i humitat per la proliferació d'aquests microorganismes. Aquest article de 2005 trobava fins a 16 espècies de fongs en coixins que podrien ser un perill per la salut. En definitiva, anar-te'n al llit amb els cabells molls no farà que et refredis més, però la humitat que genera podria afavorir la proliferació d'alguns fongs.